Molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda i benvinguts i benvingudes a aquesta darrera conferència de la tercera edició del Cornellà Creació Fòrum. Avui posem punt final a una temporada en la qual hem tingut presències molt importants, destacades personalitats de diferents àmbits, social, econòmic i també polític. Una Premi Nobel com Rigoberta Menchú, un expresident del govern com Felipe González i també diversos directius d'empreses de renom com Antonio Cañete o Mònica Deza. De fet, avui acabem un cercle, una etapa amb Josep Piqué, president de Vueling, i també president del Cercle d'Economia de Catalunya i el nou representant dels interessos espanyols en el Consell del Consorci Aeroespacial EATS. Va deixar de banda la política per a dedicar-se amb totes les seves forces en el món empresarial i en aquests moments és una de les veus més escoltades i també més valorades en el món empresarial per la seva trajectòria. Però, com deia, avui acaba una etapa del Cornellà Creació Fòrum. Tres edicions en les quals podem dir que hem assolit objectius. Hem rebut per part dels nostres ponents una valoració positiva del nostre fòrum. Més d'un miler d'assistents només en aquesta darrera etapa del Cornellà Creació, xifra que ens deixa entreveure la bona participació i també la bona acceptació per part del teixit empresarial de la nostra ciutat des això, el Cornellà Creació Fòrum. I també estem satisfets per la feina duta a terme, satisfets perquè el Cornellà Creació Fòrum està al costat dels empresaris i empresàries de les petites i les mitjanes empreses de Cornellà i també al costat dels comerciants de Cornellà, un dels promotors més importants de la nostra economia local. Com els acabo d'explicar, el senyor Piqué serà el nostre conferenciant d'avui i tancarà la nostra tercera edició del Cornellà Creació Fòrum, però com ja saben, això serà després del cafè. Quan tinguem ja les postres a la taula, escoltarem la seva ponència. Fins aleshores, com sempre els dic, gràcies per la seva atenció i també bon profit. Bé, doncs, comencem. Una mica de silenci, si us plau. Gràcies. Comença la presentació del senyor Josep Piqué, si us plau, al fons. El senyor Piqué és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona. Exministre d'Indústria 1996, va ser un dels homes capdals durant els governs de José María Aznar. Dos anys després, el 1998, va combinar la seva cartera d'indústria amb la de portaveu del govern. Entre 2000 i 2002 va esdevenir ministre d'Afers Exteriors i finalment entre 2002 i 2003 es va convertir en ministre de Ciència i de Tecnologia. La seva vida política es va prolongar fins al 2007, moment en què va deixar la presidència del Partit Popular a Catalunya. En l'actualitat està al capdavant de Vueling i presideix també el Cercle d'Economia de Catalunya. A totes aquestes responsabilitats hem d'afegir el seu darrer nomenament més recent. El nostre ponent d'avui és també el nou representant dels interessos espanyols en el Consell del Consorci Aeroespacial EATS. També és membre del Consell d'APLUS i president de l'Associació per a la Recerca de l'Excel·lència, una entitat sense ànim de lucre que treballa per incrementar la competitivitat, millorar la formació i preservar els valors com el respecte i el rigor en diferents àmbits econòmics i també socials. Per tot plegat, és evident, és un plaer per tots nosaltres presentar avui, per a tancar aquest cicle de conferències, el senyor Piqué. Bé, molt bona tarda a tothom, senyor alcalde, autoritats, patrocinadors del fòrum Cornellà Creació, senyores i senyors. Se m'ha demanat, i és un autèntic honor per mi, que tanqui aquest tercer cicle del fòrum
La veritat és que he vist la llista dels dos primers i els que han vingut també en aquest, i realment és impressionant. Per tant, agraeixo molt especialment que s'hagi pensat en mi també per intervenir avui. Vaig directament al tema, perquè entenc que hem de donar també un espai per un col·loqui, per un debat, sobretot en moments en els que el debat, la contraposició d'idees, és especialment rellevant. Estem en uns moments plens d'incertesa, fins i tot sovint d'angoixa, de preocupació profunda, i seria segurament deshonest intentar transmetre un missatge optimista sense introduir elements de criticisme. Jo no seré especialment pessimista, perquè no ho soc, però la realitat sí que ens porta al pessimisme. I com que hem de dir la veritat, a més d'intentar introduir elements d'esperança i una certa expectativa, doncs la realitat ens porta el que tenim entre mans, que és probablement la situació més complicada que molts de nosaltres, jo personalment, he vist mai. La situació econòmica que vivim avui és la més complicada que ha tingut el nostre país des de fa molts i molts anys. Hem tingut situacions polítiques molt més complicades que la present. Hem tingut situacions socials molt més complicades. No parlo ja de la situació en termes de llibertats. Estem molt millor en molts aspectes que en etapes anteriors. Però la profunditat i la gravetat d'aquesta crisi econòmica probablement no l'hem viscuda cap dels que estem aquí. Intentaré justificar-me. Però primer vull començar amb una afirmació que em sembla òbvia, però que crec que tots hem de tenir molt present. Vostès han tingut aquí persones que miren lluny, que tenen el món des de la seva visió. Han tingut vostès, per exemple, el meu bon amic Javier Solana, i segurament ja els hi han transmès alguna cosa que molts de vostès, per la seva pròpia experiència empresarial, saben. I és que el món està canviant vertiginosament. El món d'avui no té res a veure amb el món de fa 20 anys, ni de fa 10, ni de fa 5, i d'aquí 5 o 10 anys serà força diferent del món que tenim avui. Perquè s'està produint un fenomen que a nosaltres ens afecta especialment, encara que estiguem avui aquí a Cornellà. Ens afecta especialment perquè el món cada vegada és més obert, és més global, les noves tecnologies de la informació i de les comunicacions ens permeten conèixer en temps real tot el que està succeint en qualsevol lloc del món, i sabem, a més, que per poder sobreviure hem de tenir en compte amb les nostres funcions de comportament això, que el món està canviant molt ràpidament. I està canviant molt ràpidament des d'una perspectiva una mica sorprenent. Nosaltres som Occident, pertanyem al món occidental, i estem molt acostumats, és un exemple que utilitzo molt sovint, molt acostumats des de l'escola a veure el món des d'una perspectiva eurocèntrica, amb el meridià de Greenwich al mig, per tant Europa al centre i la resta del món als costats. I això era així perquè durant 5 segles, durant 500 anys, el món podia veure's des d'aquesta perspectiva. El centre del món, des del punt de vista econòmic, comercial, tecnològic, productiu, estava a Europa. I això ha durat 400 anys. Ha durat 400 anys d'una manera sempre complexa, perquè no era Europa qui dominava el món. Eren les successives potències europees que, en determinades circumstàncies de la història, anaven intentant tenir l'hegemonia dins d'Europa per després tenir-la en el conjunt del món. Això va ser Espanya al segle XVI, després ha estat França, per anar de pressa, la França napoleònica o l'Alemanya de Hitler. Sempre amb el Regne Unit coaligat amb les potències continentals que disputava l'hegemonia a la que en cada moment volia ser la més important. Sobre això podríem fer alguns comentaris, però me'ls estalvio, potser si després a la col·loqui hi ha ocasió ho faré, però el que els vull expressar és que durant 400 anys, més enllà de la continuïtat de la potència d'una Xina aïllada o d'un Japó que havia fet la revolució Meiji, etc., el món ha estat occidental. I la màxima expressió d'això és el colonialisme.
El colonialisme va significar que els europeus consideràvem que era una mena de dret natural repartir-nos, i així ho varen fer, la totalitat d'Àfrica, la totalitat d'Amèrica, la totalitat d'Oceania i bona part de l'Àsia. Això va acabar a la Primera Guerra Mundial. I a partir d'aquí sorgeixen les dues grans potències que protagonitzen l'escenari mundial durant la segona meitat del segle XX, que són la Unió Soviètica per un cantó i els Estats Units per un altre. Però aquests quatre segles de dominació europea els ha succeït un segle de dominació nord-americana, per tant, d'hegemonia occidental, 500 anys. I aquest món porta, aquesta evolució porta l'escenari que hem viscut, la gent de la meva edat, que és l'escenari de la divisió del món en dos grans blocs. El bloc occidental, encapçalat pels Estats Units, però amb una posició europea molt forta, i el bloc soviètic, encapçalat per la Unió Soviètica, amb totes les contradiccions internes que es vulguin, com en el bloc occidental, però que ens semblava etern. Per gent de la meva edat, la divisió del món en blocs ens semblava eterna. Era el producte d'una mena d'empat permanent. Els politòlegs d'això en diuen l'equilibri del terror, la destrucció mútua assegurada. La confrontació entre els dos blocs per primera vegada en la història de la humanitat mai va arribar al punt final de qualsevol confrontació per l'hegemonia, que és la guerra. Aquí no vàrem arribar a la guerra perquè la guerra inevitablement havia de ser nuclear. I com que havia de ser nuclear, el guanyador sabia que també perdia. I en aquest equilibri, en aquesta mena d'empat permanent, estàvem convençuts que viviríem sempre. El bloc occidental seguia el seu curs, el bloc soviètic seguia el seu curs, hi havia conflictes militars localitzats, molt importants, però localitzats, al sud-est asiàtic, a Àfrica, a Amèrica Central, a Amèrica del Sud, sempre en lògica de blocs. Fins al punt que ens vàrem acostumar a utilitzar expressions que avui són absolutament obsoletes. Durant tots aquests anys, totes aquestes dècades, hem estat parlant del tercer món. Per què tercer món? Perquè hi havia dos mons enfrontats, confrontats a tots els nivells, que no portaven la seva confrontació a la darrera instància, que era la confrontació militar, nuclear, i després hi havia un tercer món, que era el teatre del conflicte, allà on es dirimien les diferències i allà on els dos mons s'aprovisionaven de matèries primes. Aquest concepte avui ja no el podem utilitzar. Ja no podem parlar del tercer món. I això és bo. Ja no podem parlar del tercer món. Tampoc podem parlar de dos blocs, perquè un es va rendir. També parlàvem d'un altre concepte, que era el nord i el sud. Un pretès nord ric i un pretès sud que no ho era, que estava a la misèria. Ja no podem parlar tampoc en aquests termes. Ho justificaré de seguida. Per què? Perquè arriba un moment, de manera sorprenent, com tantes altres coses a la història, que veiem que allò que ens semblava etern, que era la divisió del món en dos blocs, es desmorona en quatre dies. Descobrim un mes de novembre de l'any 1989, no fa pas tant, una generació, que la representació màxima d'aquesta divisió entre blocs, que era el mur de Berlín, es derrumbava, queia estrepitosament. I que el segon bloc, el bloc soviètic, volia clarament integrar-se en el primer bloc i assumir els seus valors i els seus principis. I aquesta és la victòria d'Occident. La victòria d'Occident a la Guerra Freda, que és com anomenàvem la divisió entre blocs, va ser aclaparadora, indiscutible. La rendició de l'altre bloc va ser sense condicions. I aquí ens semblava que obria una etapa en la que l'hegemonia occidental seria absolutament clara, indiscutible i dominaria el segle XX, el segle XXI. I la gran paradoxa